Jo crec que cada cop que es veu una botiga tancada o que una empresa tanca en un ajuntament, en un municipi, evidentment a l'alcalde no és que li preocupa moltíssim. Des de la FEDE sempre hem dit, i des de les associacions que estan aquí representades, sempre hem demanat a poder-nos aproximar als òrgans dels secretaris dels ajuntaments per fer-los entendre la nostra problemàtica d'una manera més propera. I aquí recordo que l'última vegada que vaig estar a la federació amb la comissió sectorial de neteja vam fer aquesta mateixa proposta. No sé, ens agradaria que expliquessis aquest punt, perquè sabem que els secretaris dels ajuntaments manen molt en el tema dels concursos públics perquè és la persona que ha de fer complir la llei, no? I d'alguna manera nosaltres entenem que la llei és la llei, però quan hi ha discriminació negativa, això no és llei. La pública, diguéssim, i l'enginyer que té potser que fer un informe, se li ha de treure del cap, i costarà molt, que aquell particular o aquella empresa no el vol enganyar, perquè el que pensen és que tu els estàs enganyant. I si dius que ja faràs no sé què, no. I si no, la realitat, en aquests moments l'Ajuntament de Barcelona pràcticament, degut als seus tècnics municipals, perquè una cosa és el que pensen els alcaldes, l'altra és el que fan els tècnics, perquè segueixen fent el que volen. I ho dic així, ho dic el que volen perquè ens estem trobant amb el dia a dia quan vas als ajuntaments. Per què? Perquè realment no tenen unes directrius amb què treballar. I aquí és aquí on hauríem d'entrar, en facilitar unes directrius, podrien no úniques, però bàsiques, perquè aquestes pors que tenen de no saber fer les coses prou ben fetes, doncs donar-los eines a l'hora de treballar i a l'hora d'anar a aquests concursos. I això sí que es pot fer, sempre dins d'una legalitat. La legalitat no l'hem de perdre de vista en cap moment. Ara, sí que, com deia abans el Jaume, es podrien donar-los eines una miqueta, ja no dic només de discriminació negativa, no, de discriminació positiva, parlem clar, perquè en aquests moments ha de ser així. La majoria dels ajuntaments, no sé si és per la comoditat, pràcticament segueixen contractant a grans empreses. I l'empresa avui en dia, la PIME del nostre sector, és tan competitiva com les que més. I alguna cosa sí que has dit, i és molt, molt cert, que a l'hora de contractar una gran empresa, els ajuntaments són un cliente más i acaben imposant les seves condicions. I això ho veieu al dia a dia i és ben cert, ho has comentat abans. En canvi, per nosaltres, cada ajuntament amb el que treballem és molt important, perquè no és un client més. Nosaltres estem per oferir-li un servei. Què és un regidor? És un senyor, no sé si com vosaltres, segur qualsevol de vosaltres evidentment esteu capacitats sobradament, probablement amb la majoria de pobles, parlo de pobles, no parlo de ciutats, amb una formació relativa, si és una persona jove probablement molt millor format, però amb nul·la experiència política. I aquell senyor arriba i té un tècnic que li diu, si fas això, il·legal, si fas això, il·legal, si fas això, il·legal. Ha de trobar algú, aquell polític, que tenint coneixements de la legislació i, diguéssim, i donant-li una sortida al tema que porta, li doni seguretat per fer, diguéssim, el que ell vol des del punt de vista polític. Som 8 empreses pimes, 8 empreses catalanes, 8 empreses molt especialitzades, tècnicament molt especialitzades, que d'alguna forma s'uneixen per defensar, diguéssim, una concentració d'empreses i de serveis transversals que puguin donar resposta, diguéssim, o puguin alinear-se una miqueta, o puguin ser lo suficientment competitives davant de les grans empreses. El que nosaltres realment estem intentant, el que hi ha darrere de tot això, és posar-nos d'acord amb una idea que sembla ser que ens estan traslladant des dels municipis i des dels consells comarcals, que és el de l'eficiència, el de la concentració de serveis i de municipis amb serveis per poder, diguéssim,
ser més eficients. Llavors, el que necessitem és que els municipis i els seus responsables, a veure com ho diria això, no? Li posin coratge, li posin creència i li posin realitat a lo que en realitat ens estan traslladant. Però heu de fer una cosa, això ho heu d'explicar, com el bon camí. Que tu em diguis com ho podem fer, jo et diria, vés-te'n a la... I si nosaltres t'ajudem, Vull dir, nosaltres t'obrim la porta de la comarca. Fes una sentada amb els ajuntaments de tal, munta-lis, igual que heu tret aquest vídeo, un altre, vull dir, la filosofia del tema i en què consisteix. I després, que és el que... No és que et vulgui donar cap lliçó, però t'ho dic per experiència personal, als ajuntaments se li han de fer números amb els seus números. Números amb els seus números. I llavors veure...